sisplau! Aneu cap a l'entrada de l'escola! Tothom, sisplau, que vagi entrant per la porta de l'escola! Poquet a poquet, molt lent els ciclistes! Les bicicletes s'han d'anar col·locant darrere de les tanques que hi ha a darrere de la pista. Ara que s'escapa el 14! Molt bé, aquests ciclistes que van arribant en aquesta segona bicicletada que organitzem a l'escola Sant Miquel. Sisplau, aneu entrant per la porta, poquet a poquet. Les bicicletes que quedin darrere de les tanques. Guardeu els dorsals, que després hi haurà un regalet. Encara van arribant més ciclistes. Molt bé, rècord de participants aquest any, 122 hem sigut. ¡Cago en Dios! ¡Píllalo! ¡Píllalo! El 22 te lo-